Mediterrani i identitat, conèixer per a conservar. En aquest cas, faré jo mateix de moderador i exercirà el paper de key speaker el vicerector de Participació i Protecció Territorial de la Universitat de València, Jorge Hermosilla, i formaran la taula l'escriptor, divulgador i geògraf José Manuel Almerich, el professor de literatura catalana a la Universitat d'Alacant, Joan Borja, i l'arqueòleg municipal de Xàbia, Ximo Bolufer. Així que, com vulguis, comenzar en la ponencia inaugural. Muchas gracias. Bien, buenas tardes. Mi agradecimiento en primer lugar a los organizadores, al Ayuntamiento de Xàbia, por poder compartir con ustedes algunas reflexiones en torno al territorio valenciano, que como saben ustedes, hablamos de territorio mediterráneo. Me va a permitir que para iniciar mi intervención prevista de unos 10-12 minutos, inicie mi intervención, como les decía, con unas frases de Joan Manuel Serrat, que decía, no lo voy a cantar, evidentemente, pero porque estoy afónico, si no, cantaría, ¿no, José María? En la ladera de un monte más alto que el horizonte, quiero tener buena vista, mi cuerpo será camino, le daré verde a los pinos y amarillo a la genista, cerca del mar, porque yo nací en el Mediterráneo, Pues bien, si se fijan ustedes en estas cuatro o cinco versos, realmente, se habla de montaña mediterránea, se habla de vegetación, se habla de paisaje, se habla de litoral, se habla de Mediterráneo, pero sobre todo se habla de emoción, El Mediterráneo van cambiando así, yo voy marcando, ¿vale? Muchas gracias. El Mediterráneo es una patria común para muchas sociedades, así aparece en el descriptor de esta mesa, también para miles, yo diría millones de ciudadanos, pero es cierto que si identificamos lo que es lo mediterráneo, también es cierto que es difícil acotar lo que es lo mediterráneo. Sin embargo, ¿a qué nos referimos? ¿De qué hablamos cuando citamos ese término de lo mediterráneo? La mediterraneidad, es decir, la condición que caracteriza aquello que está relacionado con lo mediterráneo, a mi entender posee una amplia variedad de acepciones, al menos tres acepciones, tres dimensiones. Por ejemplo, la mediterraneidad como consecuencia del medio físico, la relación con el Mar Nostrum, con el mar Mediterráneo, una franja litoral en contacto con el mar, con nuestro mar, con unos relieves característicos, la montaña mediterránea, la geomorfología singular, los humedales, los uyals, las marjales, pero también la relación con el clima mediterráneo, que no es lo mismo. Clima mediterráneo hace referencia a climas templados, de latitudes templadas, de verano seco, por lo tanto aridez estival, causado, como saben ustedes, por la prolongación de la influencia del anticiclón de las Azores, todos los veranos de todos los años, que genera el verano seco, igual que ocurre en Chile, en California, en la zona de Perth, en Australia o en Sudáfrica. Siempre el mismo mecanismo. Pero también una relación con la vegetación mediterránea, es decir, la biogeografía mediterránea, el dominio del Quercus ilex, de la encina, de nuestra carrasca, del Quercus uber, del alcornoque, de algunas variedades del pino mediterráneo y, por supuesto, de nuestro matorral mediterráneo. La mediterraneidad, además, lo entendemos como un espacio de base cultural. Nos referimos a una cultura mediterránea o a las culturas mediterráneas, si me lo permiten, con un factor común, la historia, las diversas civilizaciones que han ido ocupando el territorio, que han ido modelando nuestro espacio geográfico, lo han ido ordenando el territorio. Uso del suelo, poblamiento, comunicaciones, diversos pueblos, romanos, visigodos, musulmanes, cristianos, y diversos periodos, antigua, medieval, moderna, contemporánea, todo mediterráneo. Y además, con numerosas manifestaciones, si me permiten, mediterráneas. La gastronomía mediterránea, la dieta mediterránea, la luz del Mediterráneo,
la forma de vida mediterránea, o por ejemplo, la cultura del agua mediterránea, el asud, la sequia, la basa, el uyal, la mina. Y en tercer lugar, la tercera dimensión, la mediterraneidad, que está estrechamente relacionada con la territorialidad. Nos referimos al sentimiento de pertenecer, de ser de un territorio. El territorio es una construcción social en un espacio geográfico de referencia. El territorio es una construcción social. De ahí que exista una estrecha relación entre la mediterraneidad, entre los paisajes y la territorialidad. La percepción de los territorios en el contexto mediterráneo nos permite diferenciar los diversos paisajes mediterráneos, porque paisaje no es otra cosa que la percepción del territorio. El paisaje, el concepto del paisaje, aglutina, sintetiza la mediterraneidad que aludíamos anteriormente y también su territorialidad. ¿Pero qué es esto de la territorialidad? Pues hay que entenderla como la vinculación del hombre a una realidad cultural y social concreta. La vinculación, la relación. Esta modalidad de relación entre sociedad y su territorio de referencia significa la plena forma en consideración de la dimensión local y el protagonismo que adquieren nuevas consideraciones respecto al territorio. Nos referimos a la proximidad emocional por lo conocido, lo vivido, lo propio, la consolidación de un sentimiento de pertenencia a un territorio concreto. Y ello significa, por ejemplo, el medio físico, la montaña, el río, la costa, se les dota de significado, son patrimonializados por una sociedad determinada y es nuestra montaña, es nuestro río, es nuestra costa. Una estrecha conexión entre la historia y la tradición y las comunidades locales. Se crea un relato basado en la componente histórica, la dimensión tiempo. La base cultural es identificada como un territorio determinado y en ese sentido la cultura local de base territorial ofrece posibilidades para evitar la banalización, la homogenización y para ello es necesaria su puesta en valor. Afirmaba Joan Noguer, saben ustedes, director del Observatori Català del Paisatge, cuando recogía en Valencia el premio Joan Fuster de ensayo por la obra Paisatge, Territori y Societat Civil. Fíjense ustedes el título, Paisatge, Territori y Societat Civil, muy relacionado con la mesa anterior. En el año 2010, como les decía, la conveniencia, decía Joan Noguer, la conveniencia y la urgencia de incluir al paisaje en las políticas territoriales, patrimoniales o turísticas. Y bien se refería Joan Noguer al paisaje propio, al paisaje nuestro, pues en un contexto de globalización proporciona a la población la oportunidad de arraigarse e identificarse en un lugar en particular. El paisaje valenciano, la dimensión que adquieren los paisajes mediterráneos, forman parte de nuestros mapas mentales, de nuestras percepciones, de nuestros sentimientos respecto a nuestro territorio y constituyen excelentes instrumentos de políticas territoriales sostenibles, incluidas las turísticas. Llegado a este punto, entendemos que el estudio de las relaciones entre el paisaje mediterráneo y el turismo sostenible se debe abordar al menos desde una triple perspectiva. Anterior. Que son la variedad de los paisajes mediterráneos, el paisaje mediterráneo puede ser inspirador de nuevos productos y finalmente, ojo, con la calidad. No vale todo. La variedad de los paisajes mediterráneos merced a la dimensión espacio y tiempo. Y hablamos de los rasgos territoriales y de la historia. Paisajes de montaña y forestales, bosques de carrascas, alcornoques, pino mediterráneo. Paisajes fluviales, ríos poco caudalosos, nuestras ramblas mediterráneas, las ramblas y los barrancos mediterráneos. Paisajes de humedales, especialmente en el litoral. Recuerden ustedes el Ullals, nuestras marjales, les marjals. Paisajes históricos, vestigios del patrimonio cultural y usos del suelo. Paisajes romanos, musulmanes, cristianos. Cambio, paisajes agrarios. La garrofera, el algarrobo como árbol mediterráneo,
Y, por supuesto, cambio, la trilogía mediterránea, el viñedo, el cereal, el olivo. Cambio, paisajes industriales utilizando materias primas mediterráneas. Cambio, paisajes habitados, pueblos, ciudades, tramas musulmanas, trazados romanos, villas reales, juderías, ciudades medievales, poblamiento disperso, alquerías, masías, barracas. Y finalmente, paisajes simbólicos, como es el caso del Horta de Valencia, más de 1000 años de historia, un paisaje cultural milenario, o por ejemplo, cambio, el Palmeral de Elche, un oasis mediterráneo en el sur de nuestro país. En segundo lugar, cambio, por favor, el paisaje mediterráneo puede ser inspirador de nuevos productos. Abogamos por una posición en contra de la estandarización y de la banalización, y por el contrario, mostramos nuestro apoyo a nuevos destinos y productos basados en la reinvención y la recualificación de paisajes mediterráneos. Cambio, por favor. En ese sentido, el paisaje mediterráneo es una forma de sentir el territorio, pues cualquier paisaje, como es el caso del Mediterráneo, es sinónimo de percepción, es sinónimo de huella, historia, es sinónimo de carácter. Carácter, por cierto, que es la denominación que utiliza la Convención Europea del Paisaje allá en la Carta del Paisaje, como saben ustedes, de Florencia en el año 2000. Y finalmente, en tercer lugar, el paisaje mediterráneo es un factor de calidad. El paisaje se debe entender como recurso turístico fundamental, gestionado con prudencia. El paisaje mediterráneo puede constituir la base de la estrategia turística valenciana, eso sí, preservando el conocimiento, su valorización, su puesta en valor y su protección. Muchas gracias. Bueno, el título de esta mesa, como habíamos anunciado, es Mediterráneo e identidad, conocer para conservar. Para conservar hay dos vías, la vía normativa y la vía didáctica. La vía normativa es te prohíbo hacer. Esto tiene efectos a corto plazo y requiere muchos recursos, recursos de vigilancia, recursos de sanción. Y la vía didáctica es la vía te convenzo de que debes hacerlo. Gano un aliado. Esta vía ofrece resultados a más largo plazo y con menos recursos también a la larga. Vosotros, como los tres en este caso, ¿verdad?, como divulgadores y cada uno desde vuestro ámbito, lo que nos gustaría es que nos explicarais un poco vuestras estrategias para comunicar el territorio, para fortalecer los vínculos entre persona y territorio y a qué experiencias y qué resultados os ha llevado. José Manuel, empezamos por ti. Bueno, buenas tardes. Gràcies, Vicent, i gràcies al Ajuntament de Xàbia per haberme convidat a estar así. Le he demandado a Carol que mientras hablamos que pase una serie de imágenes que me vienen muy bien por todo lo que ha comentado Jorge. Forman parte de una publicación, pero no tiene nada que ver porque es una pequeña selección, digamos, de la variedad y de la diversidad de nuestro paisaje. Os voy a leer un párrafo que se vayan pasando automáticamente, porque así me evito estar como Jorge dando señales y las imágenes que vayan funcionando yo voy hablando. Yo recuerdo esto, un libro que nos encargó la Consellería de Agricultura, Francesc Harfi, el gran fotógrafo, que ya el pobre Pau descanse, y la primera reunión que tuve con él, le dije, Paco, tenemos que reunirnos porque yo voy a hacer los textos y tú vas a hacer las imágenes. Y él me dijo entonces, estoy hablando del año 2003, me dijo, Manolo, él me llamaba Manolo, me dice, Manolo, tú escribe de lo que vulgues, o sea, escribe de lo que quieras, que yo haré las fotos que me dé la gana. Era un libro que se titulaba La terra, l'aigua, l'home, l'horta de Valencia, sobre la huerta de Valencia, porque él estaba convencido de que había dos lenguajes en un libro, el lenguaje visual y el lenguaje escrito. ¿Para qué voy a hacer una foto de lo que tú estás contando si lo estás contando mejor que mi imagen? ¿O para qué vas a contarte una imagen que vale más que 1000 palabras, ¿no? Entonces, ese doble lenguaje es lo que enriquecía las publicaciones que los que tuvimos suerte de trabajar con él pues pudimos hacer. Voy a leeros un texto, este es uno de mis últimos libros, pero es que viene muy a colación, que no es que comienza de la siguiente manera. No puedo imaginarme un verano sin mar, ni tampoco un mar que no sea el Mediterráneo.
No puedo concebir una luz que no sea la que nos ciega todas las mañanas y cuyo reflejo sobre el agua produce minúsculos destellos como estrellas. Una luz que reverbera en la arena mojada e inquieta y brilla con el vaivén de las olas como un infinito universo de piedras incandescentes. Gironella decía que el Mediterráneo era un hombre disfrazado de mar, y el escritor polaco Kapuczynski confesó que jamás había conocido un lugar donde la naturaleza se mostrase más amable y benévola con el ser humano que el Mediterráneo, y que en él había de todo y a un tiempo: el sol, el frescor del viento, la transparencia del aire y el plateado brillo del mar. Esta pequeña introducción me da pie a hablar de una crónica de viaje que es tan sencilla como pedir a algún amigo que me llevase a Oliva e ir andando por la orilla del mar hasta Denia. 20 kilómetros de costa, aparentemente sin mayor interés que la playa y las olas del mar, pero que a poco que observes el paisaje te vas dando cuenta de la diversidad del litoral, solo de ese tramo de costa que tenemos, desde el Saigomóis o manantiales de agua, pequeños ríos que desembocan en la misma orilla, dunas vírgenes prácticamente intocadas y una serie de paisajes distintos dentro de la propia orilla. Cuando hace 20 años también publiqué un libro que se llamaba Caminos, parajes y paisajes abiertos al Mediterráneo, yo me sorprendí porque se vendieron muchísimos ejemplares, se declaró libro de interés turístico nacional y además la gente me felicitaba de algo que yo consideraba que era describir lugares que teníamos al lado de casa. Entonces, la satisfacción de un escritor de llegar a ese éxito es grande, pero fue mayor mi decepción de ver el poco conocimiento que tenían los valencianos de nuestro propio territorio. Es decir, éramos unos perfectos desconocidos del entorno que nos envolvía. En la comida comentaba con Jorge que cuando da clases en el instituto y abre la ventana y les pregunta a sus alumnos: ¿sabéis qué sierra es esa? Y nadie le sabe contestar. Yo he dado clases en la universidad y he preguntado cuál es la montaña más alta de la Comunidad Valenciana y nadie me ha sabido contestar. Estamos hablando de alumnos universitarios. Jorge está hablando también de alumnos universitarios y de gente de instituto. Es decir, el Mediterráneo no es solo la costa idílica en la cual estamos, solo hace falta asomarnos a las ventanas en este parador, sino es un mundo de sensaciones y de paisajes mucho más al interior. Nosotros somos un anfiteatro de montañas que miran al mar desde la propia costa hasta los casi 2.000 metros del paisaje de Jabalambre, que en alguna de las imágenes aparece como un tipo de vegetación que solamente aparece en el Atlas marroquí, aquí en Valencia y en las zonas de Siberia, porque son reductos botánicos. Es decir, ese poner en valor el paisaje, ese conocimiento es lo que nos obliga a una divulgación constante. El alcalde esta mañana decía una frase que me ha gustado mucho, es decir, ha llegado el momento de dejar de promocionar y ponernos a planificar. Pero promocionar es una cosa y enseñar es otra. Cuando hace 20 años la Sierra de Irta estaban dudando si se urbanizaba o no los últimos 20 kilómetros del litoral valenciano de los 470 kilómetros de costa, se cuestionaba si urbanizar o no urbanizar era concepto de desarrollo o no desarrollo. Hoy en día ya nadie se plantea eso, porque hubo una presión constante, una divulgación, un conocimiento de la zona para que la gente que la visitase supiese el valor que tiene dentro de nuestro litoral, porque era la única franja virgen que quedaba desde Francia hasta Andalucía, y a partir de ahí una serie de presiones sociales para que se consiguiese su protección. Entonces, los pasos a seguir sería conocer, divulgar, proteger y, cuando llegue el momento, regular. En las comarcas del interior el problema de la saturación lo tenemos solo en algunos lugares puntuales. En la costa hemos llegado al límite, ¿no? Las imágenes que hemos visto de la cova tallada de esta mañana, por ejemplo, son una manera de decir hasta aquí hemos llegado. Y habrá que tomar una serie de medidas una vez se ha divulgado y una vez se ha hecho a la gente consciente del valor del paraje. Si eso no es suficiente, pues una regulación, pues de un control de accesos a ciertos lugares, ¿no? Y esa es un poco mi opinión: comenzar por la divulgación, enseñar el valor añadido que tienen nuestros parajes, tanto de interior como de costa, y a partir de ahí tratar de regular, porque hoy en día todo el mundo quiere visitar y todo el mundo tiene derecho. Esta mañana Cristina decía que no había manera de regular el acceso al faro del Albir, pero
habrá alguna solución, o bien por citas previas, o bien por una serie de controles o X visitas diarias, para evitar lo que el propio ayuntamiento ha promocionado. Si restauras un faro, si le das un valor de museo, si lo enriqueces, eso es un síntoma de éxito. Pero tampoco podemos llegar al punto en que ese éxito acabe con nuestro paisaje, porque al final tengamos en cuenta que nuestra costa es víctima de su propia belleza. Ximo Goloferi, estic en el museu, soc arqueòleg, una visió materialista de les coses i no tan poètica ni literària com aquí plantegem. Jo treballo aquí, sobre el terreny, en un territori que ha canviat moltíssim, perquè soc d'aquí i perquè tinc molts anys, he conegut aquestes terres quan era un país de llauradors i de pastors, i bàsicament de llauradors, pastors. Algun mariner que estava en Xàbia, han canviat moltíssim les coses, de tal manera que des del museu, que és una institució que es va crear ja fa un grapat d'anys, fa 50 anys, un senyor que es deia Soler Blasco, i justament crec que la seva visió, perquè era una espècie de... Sí, el creador del museu, però també una espècie de moviment que intentava involucrar al personal, a la gent jove, que ha donat els seus fruits. Espera, tens el micròfon? Està al revés. Ahí, el del... És així, o al revés? Així va bé? Bé. El que estic dient és este senyor Soler Blasco que va crear el museu, jo crec que vent el que li se venia damunt, és a dir, Soler Blasco arriba a ser alcalde de Xàbia a finals dels anys 60-70 i veu el canvi grandíssim que ha patit este poble, aquesta societat en general, tot el territori, però específicament els pobles del litoral. Xàbia passa d'un 80 o un 90% de gent que viu de l'agricultura i la pesca a això mateixa, però ara dels serveis i de la construcció. I crea el museu com un referent per a custodiar el que queda d'aquest patrimoni. També fa algunes altres mesures ben interessants. És de les primeres, que jo sàpiga, dels primers catàlegs que es fan arquitectònics del poble de Xàbia, que gràcies a això s'han preservat molts elements de l'arquitectura tan singular d'aquest poble i d'aquest territori, com ara, per exemple, l'arquitectura que fem en la pedra tosca, que els mallorquins també coneixen, per més que la de Mallorca no és tan bona com esta. Només volia dir-ho. És molt blaneta. Aquí es portava, aquí venia Tosca de Mallorca quan es va prohibir l'extracció aquí a Xàbia, i aquest canvi ha fet que les mesures que des del museu, que es crea l'any 75 i que jo treballo des de l'any 85, siguin un poc coercitives, però vull dir catalogar en el sentit de preservar i marcar mitjançant normatives i la legislació que tenim a mà per a preservar, perquè el creixement ha sigut tan grandíssim que això de Mediterrani, aquí estàs parlant del paisatge, el que es veu, jo no sé si estic a Florida, a Haití o no sé què, vull dir que ha canviat molt les coses, i els paisatges han canviat moltíssim perquè s'han desenrotllat i perquè el turisme i la construcció ha estat un motor que ha fet passar d'un poble de 6.000 habitants a un poble de 30.000 habitants com és ara. Des del museu, l'experiència, efectivament, n'hi ha que catalogar, n'hi ha que preservar, n'hi ha que marcar mitjançant normatives la protecció dels elements que pertoquen, arqueològics, arquitectònics i d'una altra classe, però, òbviament, i efectivament, el que n'hi ha que fer és explicar i n'hi ha que vincular al personal en un territori que és el d'ell. Aquí encara n'hi ha molta gent que hem viscut aquell món tradicional. Ara el patrimoni és tot. Ahir estava replegat un cabàs de Maguelo i l'ha agarrat de la caseta i el porta al museu. Allò que han viscut és ara patrimoni i són referents a més molt directes de la gent, que ens motiven, més enllà de jaciment romà que està aquí, com dia Huguet, i que efectivament són béns molt rellevants, però aquest patrimoni més pròxim de la societat tradicional i que hem de preservar. Això diria que en aquest sentit, des de les escoles, des d'exposicions, des de publicacions, jo em passo la vida fent articles per a les revistes de festes, no sé si molt detallat, però en la intenció de difondre i de divulgar allò que és més nostre, i també en una associació que s'ha creat, que ara no fa molts anys, el 2012, que es diu l'Associació d'Amics del Museu de Xàbia, que són tots amics del Museu de Xàbia, però de Xàbia ne són 4 o 5,
perquè la majoria són anglesos. És una associació que té 224 associats i que fem moltes activitats en el sentit de donar a conèixer i estimar, per tant, perquè una cosa porta a l'altra a casa nostra, el patrimoni i el nostre territori. I per allà. Moltes gràcies, Joan, endavant. La primera i principal és agrair, no sé si s'escolta bé, sí, m'escolteu, no? Agrair l'oportunitat de vindre així a parlar de mediterraneïtat. Un servidor no conviden cada dia a parlar d'això que més l'emociona. A mi m'emocionen dues coses, la mediterraneïtat, la identitat, i algú coneix això, el món de les llegendes, l'etnopoètica. I diu, si has de parlar de paisatge, hauràs de parlar del paisatge des de la perspectiva de la semantització popular, que és el que hi ha darrere de les llegendes. I ara venia per l'autopista des d'Alacant de fer classe i dic, mira, parlaré d'això, perquè s'ha produït una situació, també el títol originari trobo que era Mediterrani, relat, identitat, veritat, i parlaré d'això que acaba de passar a classe, i és que estava parlant del Puigcampana. Puigcampana és Benidorm, si parlem de turisme, un poblet que té un motor important, deixaré per després, un motor important, una referència no connectada amb vies fèrries ortodoxes, amb l'aeroport de referència que és des d'on ve tota la massa turística. Això és un detallet, després si voleu entrem en qüestions d'infraestructures i corredors mediterranis, però no, parlàvem de llegendes. I parlàvem de la llegenda de Puigcampana, en què hi ha aquell tros que tots heu vist, que li falta a la muntanya, que això és el portell que diuen els mariners, el portell de Puigcampana, i que la meva iaia m'explicava que era la coltellà de Rolà. Això ve en textos antics i tal. I quan estudies aquella llegenda, ara no ho explicaré, que no és el cas, però sí que t'adones que la llegenda que m'explicava la iaia a casa en realitat està dialogant en la chanson d'Ugolà, un text francès del segle XI en el qual algú necessita parar la llum del sol, algú no, Carlemany, vull dir-te poca broma, en la chanson d'Ugolà, per a aconseguir lliurar una batalla, matar la gent, els sarraïns, quan en realitat en la batalla de Roncesvalls no va ser això el que va passar. Bé, història de la literatura, però una llegenda de la capital del turisme valencià, de Benidorm, que ens parla de la chanson d'Ugolà i que té per protagonista Rolà, un dels 12 parts de Carlemany, personatge que va existir en el segle XII. Tu dius, caram, això de la globalització si fa temps que camina, no? Una, la multiculturalitat, etc. I dos, què dimonis fa en un territori valencià com la Marina Baixa una llegenda carolíngia que ens parla de personatges, plantejava als alumnes de manera inquietant, la classe ha durat una hora i això en 5 minuts no ho podré resumir, però en la resposta o en la no resposta dels alumnes es plantejava una qüestió que, si apuntem a la identitat, és la que crec que és nuclear. I com que el títol parlava d'un relat, ho vull explicar amb un relat verídic, d'un col·lega meu que en els congressos internacionals, ell és de l'Alguenya, però diu que està vivint a Valtet, i quan li pregunten, tu d'on eres? Diu, jo d'Elx. I dic, d'Elx, si és de l'Alguenya, no? Què passa ahí? Passa que hi ha un sentiment de subordinació o de perifèria. La vergonya de dir, és que si dic que soc de l'Alguenya ningú no ho coneix, això. Bé, la prevenció de la gent de l'Alguenya o de l'Alter respecte d'Elx, jo crec que és equivalent a la que passa entre la gent d'Elx en relació amb Alacant. No citaré perquè això és un fòrum de prestigi, no puc dir o no puc reproduir què es diu en el nou estadi d'Elx, en el Martínez Valero, quan va jugar l'Hèrcules. L'Hèrcules i Alacant. O què es diu a Alacant respecte de València, ho dic perquè el futbol jo crec que catalisa també sentiments o percepcions, veritat. Quan va al València a jugar, això fa molts anys, el Rico Pérez, o la nit de fogueres, quan cremen les fogueres, el crit de guerra d'una ciutat com Alacant és P. València. Quan una col·lectivitat s'afirma contra algú, és que pot ser-te un problema d'identitat en si mateix, perquè el que fora esperable és una reivindicació de la pròpia personalitat festiva. A València va el Barça i de seguida tenim P. Barça i P. Catalunya, que ara és això tot el món d'acord. Però, sentiment de perifèria també. Però a Barcelona no entraré en les reserves o sentiments de fricció, si Espanya fora un donus, Madrid seria el forat, etc. Resulta que Catalunya, la perifèria de l'estat espanyol. Però Madrid, que és sinó la perifèria al seu torn
de l'eix econòmic d'Alemanya, la Merkel, el Rin i Europa. Què és, sinó la perifèria dels Estats Units d'Amèrica? No vos he més. El que vull dir és que encara sort que només coneixem un planeta habitat, perquè si n'hi haguera un altre, em sembla que seria inevitable que el nostre fora la perifèria d'aquell. Per resumir la idea que volia compartir amb tots vostès. Un fulano d'ahir de l'Altet, de l'Alguenya, resulta que se sent, a veure si no em descompte, la perifèria, de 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 la perifèria. Per resumir. I tu li dius, Dari és el meu amic, a més és un tio extraordinari, amb un càrrec, dius, escolta, si jo fora tu, que et xapi un camió, no? Vull dir-te, com es pot anar pel món sentint-se la perifèria de res, havent nascut al costat de la mar que els convoca a tots vostès i a mi, que és això, vaja, això dels fenicis i dels romans, dels ibers, de l'islam, de la corona d'Aragó, vaja, una basseta que no està gens malament. Això que he volgut caricaturar ara, em sembla que és el mal de que estem morint, en certa manera, perquè darrere d'est, jo m'havia apuntat una frase per moderar-me i per dir les coses que vull dir i no les que no voldria dir, però m'he apuntat que entre el xovinisme radical i totalitari i el sucursalisme servil, jo crec que hi podria haver el benefici d'un pessic d'autoestima. D'acord? Pessic d'autoestima que apuntaria a la reivindicació d'unes infraestructures, d'un finançament, d'un corredor mediterrani, d'una connexió. Jo vinc d'Altea, que és el poble que sempre confonen amb Xàbia, no sé per què, i podria explicar-los com Altea no té un museu Picasso gratuït de dalt a baix en la Fundació Josep Palau i Fabre, perquè aquell home no podia anar amb tren vull dir, amb tren europeu, de via ampla, de vull comprar un bitllet a Altea, i no volia posar un museu a un lloc on no s'hi podia anar en tren, com no l'haguera posat a Xàbia, com no l'haguera posat a Dénia, com no l'haguera posat a Gandia, vaja, per dir alguns publius que sembla que en això del turisme tenen un sector estratègic. Bé, apuntava en talles, Vicent, quan vulguis, és que tinc ganes de xerrar i 2 minutets més, 3, apurant. Plantejaven, no sé què ha sigut el que ha establert els temes que havien de centrar la taula redona, però un dels temes és que les històries i la tradició ens connecten amb una comunitat. Això es plantejava allà. Però com coneixem i donem a conèixer les històries i la tradició? És, jo crec que absolutament compartible el que s'ha dit de si invertim en una dosi d'autoestima, d'afecte del nostre patrimoni, serà la garantia millor que tindrem per a conservar-lo, ni que siguin moviments socials, cívics, com els que han centrat la taula anterior. No ho sé, a mi m'agradaria centrar-ho així en el poble de tots vostès, a Xàbia. Jo no soc de Xàbia, però des que un dia vaig saber la història, l'altre dia a Dénia hi va haver una conferència organitzada per l'Institut Alacantí de Cultura Juan Gil Albert, a càrrec de Jaume Buigues, de Teulada, parlant dels molins de vent. Jo no puc estimar-me igual a este poble, sabent que els molins del Pla de Xàbia, de la Plana, perdó, allà, anant a Cal de Sant Antoni, que més vaig estar a la conferència atent tot el temps. Jo dic la paraula molí de vent i tot el món pensa en la Manxa, en el Quixot i en un patrimoni com els molins de vent. Jo crec que després del Riudaus hauria de ser icònic en una comarca com la nostra. Parla del Montgó, i parlar del Montgó significa estimar-me aquella muntanya pensant en la llegenda dels desculars de Xàbia, o pensant en el món Gaó de l'etimologia, o pensant que el Montgó és la mesura del món. Perquè des d'allà, des del Montgó, triangulant precisament amb Eivissa i amb la Serra de Cullera, es va mesurar el paral·lel terraqüi i a partir d'ahir els francesos, ells saben que hi ha una aventura. Saber això i no saber-ho, jo crec que genera una sensibilitat fins i tot ecològiques, urbanístiques diferents respecte d'això. Parlar de Passer del Frare, que és parlar del primer monestir jerònim que n'hi ha documentat en la Corona d'Aragó, que clar, com que hi havia les incursions barbaresques van haver de fer recular a Sant Jeroni de Cotalba, però tot això ens parla de la nostra història de moros i cristians i de les festes, que no deixa de ser un actiu no menor en el sector turístic. O parlar, que em perdonen, jo no sé mirar-me l'abadia que hi ha entre el Cap de Sant Antoni i sense pensar que allà hi viu, segons el senyor Enric Valor, la mare dels peixos.
La mare dels peixos, que és un ésser amb 3 caps i 2 cues, que resulta que li talles els caps, es reprodueix. Miren vostès, La mare dels peixos, que el senyor Henri Valors va publicar fa 1000 anys, en el 75-76, resulta que ara és l'obra que han seleccionat en Miami d'un artista que és Susana Guerrero. Per què? Perquè flipen en multicolors que un poble de la Mediterrània tinga en el seu imaginari el misteri de la fecunditat femenina sense necessitat de masculinitat, i això és una al·legoria de l'embaràs, i això és cultura i ens permet mirar amb uns altres ulls un entorn com per exemple el de Cide Xàbia. I això com ho hem de fer? Això de conèixer per estimar, és cert que les coses que no coneixem bé no les podem estimar igual. En el sistema educatiu, no ho sé, hauríem de replantejar-nos moltes coses, perquè no sé si està passant. A mi m'arriben alumnes a la universitat que potser no han sentit parlar mai de la mare dels peixos. En les estratègies turístiques que activem, no ho sé, però a Galícia fan un sac de diners amb el Camino de Santiago, que és part del patrimoni etnopoètic d'aquella gent. Ells sí que haurien de tindre com a normal el rolar aquell, no? Amb la literatura, quina literatura venem i com la difonem? La literatura pròpia, les rondalles valencianes del senyor Henri Valor. A través de quina televisió valenciana l'hem difosa entre els nostres conciutadans? Amb quins dibuixos animats per a xiquets exportats i produïts per la nostra televisió en no sé quants anys de diners públics invertits en mitjans de comunicació valencians. En la televisió valenciana actual, en ràdio valenciana actual, a Mallorca conec Un lloc amb història, de Tomàs Vivot, de la IB3, en Pai Peixet, i és un programa que descansa sobre el patrimoni etnopoètic vinculat als espais de destinació turística de qualitat, de la gent que és, en fi, turista il·lustrat. Sé que he d'acabar i vull acabar amb un exercici vergonyant, que és el de l'autocitació, explicant-los que fa un temps vaig escriure, l'any 2011, un problema que no tenia res a veure en un dia tan estrany com el que estem vivint avui, comunicativament, ja prou anar mirant els informatius cada 5 minuts, era a propòsit es diu Mediterrani Planear, és d'un llibre que es diu Cafè del Temps, i allí plantejava que la Mediterrània, ho plantejava a partir d'un text de Josep Pla, la Mediterrània és una unitat social, una mena d'estat de l'esperit, una cultura forjada durant segles que es caracteritza per una determinada concepció del dret que entén la negociació i el pacte com la forma millor per a la resolució dels conflictes, etc. Però no puc deixar de pensar quants revolucionaris rebels, sense voluntat negociadora ni pactista, s'han criat al llarg de la història al caliu de les aigües temperades de la Mar Nostra. I quants se n'hi continuen criant? Eren potser poc mediterranis els guerrers espartans, les centúries romanes, els croats anticàtars, els almogàvers, els pirates barbarescos, els botiflers, els roders moderns, els anarquistes violents, els sanguinaris de la Pepa en la Guerra Civil, els franquistes viscerals. Són poc mediterranis els conflictes armats contemporanis d'Israel, Turquia, Algèria, Xipre, Líban, Síria, els Balcans, etc. Jo voldria localitzar, i un dia com avui necessito fer-ho, perdoneu si me'n passa un minutet del... Jo vull defendre l'afirmació de Pla, que diu allò de la negociació, perquè la sent meua i crec que amb tot i això té una part importantíssima de raó. Escrit en l'any 2011, la llàstima gran, potser en el sector turístic també, fora que ara, a les belleses, començarem a desmediterraneïtzar-nos en la venerable i nostrada tradició de relativitzar la justícia. Preguntàveu, els que heu organitzat la taula redona, quina és la base cultural de la nostra mediterraneïtat? I jo apostaria per, això defineix la mediterraneïtat històricament, la pluralitat, la diversitat, la interculturalitat. El Mediterrani és un bressol de cultures, que ens aporta a tots l'oportunitat de la integració i de la creació de noves maneres de viure i veure, d'aprendre i aprendre la realitat, de comprendre i comprendre el món. Jo voldria formular d'una manera més amable, per allò que diu de la poesia. La Mediterrània és la infinitud de maneres d'admirar i estimar tots i cadascun dels blaus de la mar de Xàbia i, en definitiva, tots i cadascun dels blaus de la vida. Si això no és un patrimoni turístic per a vendre-ho en clau genuïna, tanquem per fora i marxem. Moltes gràcies. Bé,
Bé, ens queden aproximadament uns 10-15 minuts en esta taula i quasi, més que llançar-vos nous temes, el que m'agradaria és, o bé, sobre els temes que ja s'han abocat, que fer noves intervencions i després que guardaren 5 minuts per si algú del públic vol fer alguna intervenció. Jorge. Sí, solamente un par de consideraciones después de las intervenciones de mis compañeros. Primero, yo creo que el ámbito mediterráneo en su momento no fue periferia, sino que fue centro. Aquellos que conocemos algo de la historia sabemos que en el periodo de la historia antigua la cuenca mediterránea fue centro y otros lugares fueron la periferia. Lo dejo ahí. La segunda cuestión es que, como bien se ha podido apreciar, cuando hablamos de mediterraneidad necesariamente estamos hablando de territorialidad, es decir, de ese estrecho arraigo que existe entre la sociedad y su territorio, que el territorio hay que entenderlo como, insisto, una construcción social, y eso tiene una serie de derivaciones y dimensiones tremendas, y finalmente que precisamente por esas distintas dimensiones es fundamental tener una visión poliédrica. Me refiero porque tengo que felicitar a la mesa, a quien ha organizado la mesa. Si se fijan ustedes, pues tienen un geógrafo, tienen un arqueólogo, tienen un filólogo, y puede haber pues, un antropólogo, un arquitecto, un sociólogo, un biólogo, etcétera, etcétera, etcétera. Yo creo que es precisamente la riqueza de nuestro paisaje. Cuando hablo de nuestro paisaje, me refiero al paisaje mediterráneo. Entendiendo el paisaje mediterráneo en ese conjunto de la cuenca mediterránea que coincide con un mar que se llama Mar Mediterráneo. Nada más. Ximo, José Manuel, si voleu fer alguna aportació sobre el que hem... Jo estic desbordat. No, però clar, ens centrem en coses concretes, no? Del terme de Xavi, del territori, no? Certament, no? De la vinculació, i més jo, que soc un poc també així, no? De l'estima, no? De les coses viscudes, no? I d'aquesta vinculació entre patrimoni, és que no sé si és per un costat o per l'altre. Bé, certament, no? El que hem viscut, en el que vam ara, estava també pensant, no? quan vau plantejar tot això, que em ve un poc gran per cert, el tema, per exemple, de la el patrimoni que ara es ven o que ara s'explica parlant, per exemple, del món de la pansa, no? De com ha passat una activitat que era redella, allò que fem a casa, que patíem i que no patíem, però que era una manera de viure i de sobreviure, i ara és un muntatge que funciona molt bé, la ruta de la pansa que afecta tota la comarca, que es veu el Riurau, on parlen de les catedrals, fa molta gràcia, no? Pensem al Güelo i el Riurau, i en fi, era beato, però no li aplicaré jo el tema de catedral al Riurau, que està molt bé, no? Però que fa possible que aquests elements de la vida quotidiana, i en aquest sentit sí que, a mi personalment sí que m'interessa i em sembla que està molt bé, la reivindicació d'allò que hem sigut i que suposa que som encara, no? Que a vegades menys, com estaves dient tu, els alumnes la mare dels peixos, la mare dels peixos que no saben ni el que és un cabàs, no? No saben absolutament, molt poca cosa, vaja, no? I més aquí, a Xàbia, quanta gent n'hi ha? Quantes nacionalitats? 54? 85. 85, m'ha quedat curt, 5.000 anglesos, sé que d'això, quasi que tots estan a la MUC, per cert, però en fi, i que està molt bé, perquè són la gent justament que... És realment molt complicat, però efectivament els valors d'aquest territori i els valors afectius, que no sé si em provoquen a mi o aquí present segur, són alguna cosa que són un valor efectivament turístic, perquè és allò més genuí, més autèntic. No hi ha res més. S'ha sigut un final molt contundent. Ja, no voldria jo. Res, jo només... Se me sembla, veritat? Sí. Bueno, jo només afegir per donar-li una finalitat pràctica un poquet a tot el que estem parlant, que està molt bé i tal, però al final, com deia el meu company, diu, bueno, i com se materialitza aquesta formació? Jo, Vicent, una de les vegades que vaig parlar per telèfon, me digui, és interessant que quede constància de què podríeu, o sigui, què podria fer l'administració per a que tots aquests problemes de desconeixement del patrimoni pogueren solventar-se. La via de l'ensenyament podria ser una, la via de la divulgació en fullets turístics que tingueren no només un contingut visual, sinó algo més enllà,
I, sobretot, és molt important la formació dels professionals, que no hem comentat res del tema, però jo crec que fer clubs de producte determinats, i Xàbia és un producte turístic en totes les seves variants, que des de la persona que neteja les habitacions fins al gerent d'un hotel o fins a un guia turístic tingueren tots una formació de lo que és l'entorn i el valor que té. Perquè tots tenim que ser capaços de transmetre al visitant el que tenim per a vendre, i en aquest cas venem paisatge, però el paisatge no el podem vendre de qualsevol manera, tenim que formar a la gent. Si aquest paisatge desapareix, desapareixerem tots perquè no hi haurà ningú mitjà de vida. I redundant en el tema, per això els primers que s'ho han de creure som nosaltres. Quizás a Xàbia no fa falta massa perquè tots som conscients de l'entorn en el que visquem, però si te'n vas al racó d'Ademús o si te'n vas a Requena o a Énguera o al massís del Caroig, que és la zona més despoblada de tota Europa, i la tenim així al costat, fes-li creure a un de Requena, perdó, a un d'Énguera o a una persona que viu a Bicorb que el seu patrimoni té tant de valor com el de la costa perquè té una sèrie de pintures rupestres que estan declarades patrimoni de la humanitat. Però això ho tenen que creure. Jo estic cansat de dir-los que si vosaltres no se cregueu el paisatge i no sou conscient del valor que té el vostre entorn amb les distintes varietats paisatgístiques que tenim, poc podem fer. I res, insistir en això, en una formació dels professionals, tant des de les empreses turístiques com des dels allotjaments, com des dels guies, com des de la pròpia administració, per a saber vendre el nostre paisatge com toca. No sé si algú del públic vol fer alguna pregunta, si alguien quiere hacer alguna pregunta para cerrar esta mesa. Parece que ha quedat tot molt clar. Bé, esta taula, vos dono les gràcies a tots per la vostra participació, que ha sigut molt interessant i crec que molt enriquidora. Esta taula anem a acabar-la veient un vídeo. Parlar de mediterranitat des de fa, no sé, 5-6 anys a esta part, segurament és parlar d'una marca molt concreta que diguem que ha fet seu el concepte, i no només això, sinó que la paraula mediterràniamente està registrada. Estrella Damm, efectivament, ha registrat la paraula mediterràniamente. Bé, a nosaltres ens va fer molta gràcia, més enllà de les reflexions que això ens puga dur, un anunci d'una cervesera molt xicoteta que hi ha a la Costa Brava, que es diu La Brava, i que, no sé si tenim el vídeo per a llançar-lo, anem a veure l'anunci, anem a veure este vídeo, i en esta xicoteta reflexió, que la deixem ahir, acabarem... Lo que tenemos, ya lo sabemos. No necesitamos ver nuestras calas cristalinas en anuncios llenos de modelos jóvenes y guapos, y el paisaje mediterráneamente espectacular. Ya sabemos lo bonita que es nuestra costa, y cuánta gente viene a soñar sus veranos aquí. Pero sabemos más cosas, cosas que los que se van en septiembre ni siquiera imaginan, cosas que esos anuncios no te van a enseñar. Las calles desiertas en invierno, las barcas esperando en la playa, las olas feroces, el sabor del mar en el aire, el amor-odio que sentimos por la tramontana que nos corta la cara, pero que limpia nuestro cielo hasta dejarlo azul brillante. La luz dorada al caer la tarde, bañando las viñas más antiguas que puedas imaginar. Y el trabajo, y el esfuerzo, y el volverlo a intentar una vez, 10 veces, 100 veces, mirando al mar con orgullo, como los pinos azotados por el viento, con las raíces bien clavadas en el acantilado. Venid al mismo hotel, bajad a la misma cala que todo el mundo, y seguid bebiendo la misma cerveza.